Jo sempre ho explico amb un símil, no? La corrupció és com un símptoma, val? Un símptoma d'una malaltia, però la malaltia és lo fonamental, i és que quan n'hi ha tanta corrupció, tan generalitzada com el nostre país, lo que està malalt és la democràcia, perquè s'entenga. Vull dir, quan un està refredat, estornuda, val? Pues la corrupció és com l'estornut, però el problema és el refredat. El que s'ha de tractar és el refredat. Pues així va passar el mateix. El refredat és la malaltia de la nostra democràcia. I és que es van començar a afeblir els mecanismes democràtics i la salut democràtica, i això ha estallat al final en una pluralitat de símptomes que és la corrupció generalitzada. I aquí tens que tens el cas Gürtel, que tens el cas de Marsa, però que també tens el cas Brugal, que tens el cas de Carlos Fabra Castelló, que tens el cas Nóos, que fins i tot quan estalla una trama d'evasió de capitals a Madrid en una màfia xinesa té una branca a l'IBAM, a l'Institut Valencià. Vull dir, al final tens una corrupció que és absolutament generalitzada, no? I que afecta a totes les capes del partit en el govern, que és el Partit Popular, afecta a tots els estrats de dirigents i afecta pràcticament a totes les institucions, no? Perquè ahí estaven les diputacions, ahí estava la Generalitat, ajuntaments, etc. Aleshores, la malaltia és el que s'ha de diagnosticar, i la malaltia té molt a veure amb l'abús de poder, entendre que la majoria absoluta és poder absolut i entendre que en política uno està per a perpetuar-se en el poder. Quan en la política, uno està en política per a governar i gestionar els diners públics conforme a la seva ideologia i a la seva manera de pensar, però no conforme a la idea de que jo tinc que guanyar les eleccions perquè tinc que estar en el poder, perquè sí, perquè el que jo vull és estar en el poder. Entonces, aquesta perversió d'entendre que lo fonamental és guanyar eleccions, quan guanyar eleccions és un mitjà per a plegar a fer una determinada política, conforme a les idees de cadascú, és el que ens ha dut a aquesta situació de corrupció. No és que un dia ens vam alçar tots i ens vam tornar bojos i tot el món, de no passar res, vam passar a ser corruptes, no? Antes d'això han passat moltes coses. Jo fa 10 anys jo estava preocupada precisament per aquesta manera d'entendre la política en un exercici de poder absolut. Jo no podia, òbviament, projectar que això anava a acabar en una situació tan podrida com la que estem vivint, no? Perquè això és difícil d'imaginar, no? I és molt dolorós d'imaginar. Però sí que, òbviament, nosaltres ja fa molt de temps que estàvem denunciant aquestes situacions, des ja en 2003, que fa ara 10 anys, ja estàvem dient que aquesta acumulació de poder, que aquesta manera d'entendre la política de manera despòtica, prepotent cap als altres, despreciant els altres, posant-se el Partit Popular com els únics defensors de la València i els únics representants dels valencians, sense respectar l'adversari, que tot això no anava a plegar a bon port. I de fet, jo me'n recordo, un any abans d'esclatar el cas Gürtel, jo vaig tenir un acte organitzat per Valencians pel Canvi, en el que jo deia que anàvem a tindre una revelació. No va ser un any abans, va ser uns mesos abans d'esclatar el cas Gürtel, que anava a haver una revelació no mística que anava a posar el Partit Popular en el tobogà cap al final del seu regnat, perquè això no se pot dir ni mandat, ha sigut un regnat absolut del faraó, del rei absolut, no? Aleshores, als mesos esclatà el cas Gürtel i efectivament ha ocorregut una darrere altra, tot fins al punt que avui en dia totes les notícies que han de veure en el nostre país, en la nostra terra, són notícies que tenen que veure amb la corrupció, són notícies que tenen que veure amb la misèria política, amb la misèria moral, que també és molt dolorós, no? Com a valenciana, que tots els esforços que està fent el poble valencià per a sobreviure a aquesta crisi econòmica, a aquesta crisi moral, estiguen apagats mediàticament, que ningú s'assabenti d'això, perquè en les televisions, en els diaris, en les ràdios nacionals i internacionals només eixim per la corrupció, per a mi és molt dolorós, no? I anul·la completament els esforços de la gent, no? Sí, sincerament sí. Jo coneixia Camps, a mi Camps me pareixia una persona molt més íntegra que Zaplana, que no sé, no donada al xalaneo i tal, però jo me vaig enganyar, com molts valencians ens vam enganyar, vull dir, no combregant en ell, òbviament, jo no, no,
no l'haguera votat mai, ni haguera... perquè jo estava en posicions polítiques molt contràries a ell, però sí que me pareixia que era una persona des del punt de vista moral i d'integritat ètica molt, molt més potable que Zaplana, no? que ja havia declarat que estava en política per a forrar-se. No? Entonces, Zaplana encarnava lo de Vigas Luna, no? Huevos de oro. ¿No? Si no tengo, si, ¿no? ¿Por qué no puedo tener dos Rolex si tengo dos? Bueno, pues este era un poco el tema. Però me vaig enganyar i jo anys després, de fet li ho vaig dir en un ple de les Corts, no? Jo vaig descobrir que era al revés, no? que Camps havia sigut molt més perillós que Zaplana, perquè Zaplana tenia la línia d'on els diners. Ell volia forrar-se i a més ho havia verbalitzat, no? I tot en la seva vida, jo crec que molts passos importants que Zaplana ha donat en la seva vida han estat relacionades amb els diners, fins i tot l'últim pas a incorporar-se a Telefònica a guanyar un dineral. No? Però el que se ven per diners té un preu. Té un preu en dòlars, en euros, en qualsevol moneda de curs legal. No? I té un límit. No? Per quant te vens, per tant? Pues ja està. No? Claro, Camps no es va vendre per diners. No? Camps es va vendre per poder. I ahí no n'hi ha límit. El poder, l'ànsia de poder, no té límit. No? I jo el descrivia com el Gollum, que s'havia apoderat d'ell, que l'havia consumit fins i tot físicament. Recordeu-se de l'última etapa de Camps en el govern, i sa fisonomia, que l'havia esculpit el Gollum i les ànsies de poder, pues, això era un pou sense fons. No? I ahí entren a jugar sentiments humans com la vanitat, la soberbia, que són molt més insaciables que l'avarícia dels diners. En tot cas, jo vaig descobrir al llarg dels anys i ho vaig verbalitzar en les Corts, això està al Diari de Sessions, que al final havia acabat sent molt més perillós, no? El vendre's per poder que no el vendre's per diners. A veure, així s'ajunten diversos factors. No? Jo el que he dit és que el que estava malalt és la democràcia. No? Òbviament això és també un reflex de la societat que tenim, no? Una societat que s'ha acostumat a que altres defensen la democràcia per ells i no a prendre una part activa. No? Òbviament, això en una societat democràticament implicada, participativa i sana, hauria sigut molt difícil que passara. No? Jo sí que crec que n'hi ha part de responsabilitat també de l'oposició, però no tanta com se podria pensar, no? Perquè realment així ha sigut molt difícil i segueix sent molt difícil aconseguir un paper, aconseguir un contracte, aconseguir una veritat. No? Vull dir, jo, de moment, ja tinc acumulades 5 sentències del Tribunal Constitucional en contra de la Mesa de les Corts per no tramitar peticions de documentació, per no tramitar iniciatives, etc. No? Doncs clar, jo ara ja he perdut el compte d'aquesta legislatura quants recursos tenim en el Tribunal Constitucional, però frega la dotzena. No? Clar, al final te genera molta impotència, no? Perquè els diputats, quan a nosaltres ens deneguen alguna cosa, la Mesa, quan deixa de tramitar-ho, només tenim la via del Constitucional, perquè no tenim una via prèvia judicial per el principi de separació de poders. Entonces, què passa? Claro, si a mi em dona la raó de 5-8 anys, pues jo me puc quedar en això, en la raó, però no és útil, perquè la raó té que aplegar ràpidament, perquè si no la justícia no és eficaç. La justícia que arriba tard no és justícia. Entonces, clar, te diuen, bueno, conforme-se vostè en la declaració de que a vostè li van conculcar un dret. Però és que això ja no m'ajuda una vegada acabada la legislatura, perquè ja no poden obligar a la Mesa a donar més papers. El mateix passa, per exemple, quan el govern, la Mesa t'ha tramitat la petició, però el govern te diu no t'ho dona, per la més peregrina raó, per exemple. Pricewaterhouse, l'informe que serveix de base al ERE de Canal 9, a la Ràdio Televisió Valenciana, ens diuen no vos el donem perquè és un document intern de treball. I això no és una raó perquè no mos el donen, no? Però no mos el donen. Ara vas al TSJ. Tens que fer tot el plet, probablement guanyem. Doncs vés-te'n al Suprem. I però igual mos donen la raó, doncs vés-te'n al Constitucional. I quan ha passat tot això, ha passat 7 anys. Això no pot ser. I després n'hi ha un marc legal molt, diguem, molt amable amb la corrupció, diguem, a l'hora de tallar-la, no a l'hora de jutjar-la a llarg termini. No? Probablement tots aquests casos que ara estan als tribunals, el Nos, el Marsa, el Brugal, el Gürtel, acabaran condemnes i més d'un acabarà en presó. No? Però aquest no és el tema.
El tema és com en un moment donat que volem acabar en una situació que s'està donant avui de saqueig, això es separa. Per això no tenim un marc legal. No hi ha que paguen els responsables, sinó que algú diga, oiga, això hem de vigilar-ho, això s'ha d'aturar. No? No tenim un marc legal que puga defensar a temps real, al temps necessari, és a dir, si jo dic, així hi ha un contracte que jo crec que és fraudulent, i aquest contracte s'està duent diàriament dels valencians 1 milió d'euros per al claveguedam. Pues això s'ha de, ixa sangria s'ha de parar avui. A mi m'està igual que d'ací 12 anys condenen als responsables d'aquesta sangria. Jo el que vull és que aquesta sangria se pare en mi. I que, a més, els responsables tornen els diners. Perquè el que hi ha molts valencians i valencianes ens està passant és que diuen és que a mi m'està igual que vaig anar a presó. Vull que tornen els diners, que és el que ara estem necessitant. Perquè aquestes sangries se'n van endur diners que ara no tenim per a pagar als xiquets de l'espectre autista, per a pagar a la gent del projecte Hombre, per a pagar a les farmàcies, per a pagar als proveïdors de la Generalitat, etc. I jo ho vaig viure, efectivament, com... Ostres, sí que ha plegat pront, la revelació mística, no? Però jo ho vaig començar a viure com el principi del fi del Partit Popular, però també com un fenomen que no anàvem a ser capaços d'imaginar fins a quin abast podia tindre. No? I crec que avui per avui, ja, d'això ja fa 4 anys, no? Ara en febrer, ha fet 4 anys, encara no sabem l'abast que té el nivell de corrupció generalitzada. No? A mi me pareixia un punt d'inflexió històric, no? Que ahir anàvem a ser, d'alguna manera, anàvem a presenciar un moment històric que jo sabia com estava començant, perquè l'estava vivint, però no sabia ni podia imaginar com anava a acabar perquè tenia avisos de tindre una fondària inescrutable. No? I també la preocupació de que això debilitarà encara més la democràcia. No? Perquè si la democràcia ja estava debilitada, fer front a aquest sac de porqueria, preguntar-me si això anava a enfortir la democràcia o l'anava a debilitar encara més, abocant-nos a millorar una situació absolutament indesitjable. Uf, doncs ho vaig viure... Jo en aquell moment era portaveu del meu grup, era la síndica del grup Compromís, amb la qual jo me tenia que enfrontar a les sessions de control al president i confrontar-lo directament amb la corrupció, perquè jo me'n recordo que les primeres voltes que així se parla de corrupció pues, ho van viure prou a soles, no? Hasta que ja tres partits també se sumaren a exigir-li al govern del Partit Popular que donara explicacions i que allò era una situació insostenible, però me'n recordo fins i tot el dia que jo li dic que els tratges que vostè no paga li senten molt bé i m'increpa la bancada popular i me xillen, m'insulten, no? I en aquell moment, pues, bueno, te sents sola en un primer moment, no? Després has de veure que en seguida va haver tot el món es va sumar a la campanya de dir-los les veritats i de que mos digueren què estava passant, no? I en tot això, tu imagina't que el cas Gürtel esclata en febrer, jo en maig me posa la samarreta famosa de Wanted perquè Camps se n'anava sense donar explicacions, no venia a les sessions de control perquè no podia suportar que se li preguntara sobre la corrupció. A mi m'expulsen aquell dia del Parlament, amb la qual cosa ho vaig viure molt, en molta exposició pública. La pressió que te dona l'exposició pública, el voler exposar a les càmeres, a les opinions, als titulars, en aquesta pressió, però també me'n recordo el meu company Enric Morera dient-me, mira, això és un acte de resistència democràtica. Estàs fent el que has de fer, no te sentes mal, ni te sentes avergonyida, ni... I ell me dia, és un acte de resistència o de rebel·lia, utilitzava les paraules indistintament, no? De rebel·lia democràtica, que és necessària en aquest moment. Per tant, pel meu grup parlamentari me vaig sentir molt respaldada. Bueno, el Partit Popular així estava borratxo de poder. Així estaven en la seva borratxera de poder, bueno, després, de fet, encara que se presenten les altres eleccions i les guanyen, no? Estem parlant de l'any 2009-2010, i que en 2011 se presenta i guanya les eleccions, no?
Aleshores, el Partit Popular, en la seva borratxera de poder, era absolutament beligerant, groller, insultant. Jo m'ha tingut que sentir coses de la bancada popular que no se poden repetir davant de la càmera, no? Però realment ofensives i insultants. No? I aleshores, recordeu-vos que Camps entrava en l'hemicicle i tot el grup popular s'alçava a aplaudir-lo. Com un règim totalitari, no? Jo ho vivia com si estiguérem no en una democràcia, sinó en un altre tipus de sistema on entra el líder i tot el món sense que hagi de fer res si li aplaudís, no? En un sistema democràtic sa i normal i occidental, a un no li aplaudissin quan ha dit alguna cosa interessant o quan ha fet alguna cosa interessant, però no per el mer fet de ser el líder, no? I això pues, va ser així, no? I ells pues, reaccionaven enrocant-se, no donant informació, en la prepotència, en l'insult, en l'arrogància. Aquesta va ser la reacció del Partit Popular, no? I l'acostumar-nos a que si volíem un paper havíem d'anar als tribunals a barallar-nos per ell, perquè ells no mos anaven a donar. No? Sí, un temps després, que a mi em va aparèixer etern, en temps cronològics no ho era, però també Àngel Luna va entendre que era una obligació democràtica netejar de corrupció esta comunitat, no? I almenys que si hi havia corrupció que no fora perquè l'oposició tancava els ulls a això, no? I aleshores Àngel en aquell moment també s'incorpora a esta batalla. I ahir jo ja recordo que d'alguna manera també se feia un poc, ja no te senties tan mitjo rara, no? Recordo una època, no és que mai mos sentarem a parlar Àngel i jo sobre què anàvem a preguntar o què anàvem a dir, no? I sí, fluïa com de manera natural, no? Que ell en el seu torn de la sessió de control i jo en el meu, pues, insistirem en un concepte bàsic que era la regeneració democràtica i la necessitat que aquest país fos un país homologable a una democràcia occidental que respecta les regles de joc, on es respecta la legalitat i on la corrupció no està a l'ordre del dia. No? No, i en Àngel se creien per una cosa que no tenia ningú sentit, en mi se creien per el tema del Cabanyal també. Intenten empapelar-me per resistència a l'autoritat, que implicava 4 anys de pena i tal, no? Que vull dir que jo en un moment donat ho vaig veure molt clar i és que volien inhabilitar-nos, no? Per atraure-nos del Parlament. Recordo una conversa que vaig tenir amb la meva companya de grup, en Mireia Moya, el segon dia dels altercats al Cabanyal li vaig dir vés en compte, perquè crec que el que estan perseguint precisament és inhabilitar-nos, no? Aleshores va haver una persecució, a mi va quedar un jutge, me va dir, mira, t'estan escorcollant els teus casos, jo soc advocada de professió, m'havien escorcollat els casos en els que jo havia actuat com a lletrada, per si podien trobar alguna cosa, m'havien preguntat als jutges, a mi me quedava un jutge i me va dir, alerta, perquè t'estan escorcollant hasta la teua vida professional. I jo li vaig dir, mira, jo conec la meva vida professional, és com tot, jo podran trobar equivocacions, segurament, però no van a trobar res de lo que els puga interessar, però, i aleshores, bueno, pues el Cabanyal, que me van jutjar fa poquet, no? I no van absoldre, pues allò ho he tingut damunt més de 2 anys i mig, no? Damunt de tal, a Àngel li fer missa que ella absurda, en fi, sí que se notava la pressió i a més tot això acompanyat dels mitjans de comunicació de la dreta, bueno, pues, òbviament formant part d'aquesta estratègia. Bueno, jo crec que l'autocrítica, per definició, és autocrítica i, per tant, en tot cas, si creuen que se l'han de fer, se l'hauran de fer ells. Jo també dic que no s'aplega a un punt de corrupció tan generalitzada si no n'hi ha una certa permissivitat social, no? Ni una participació de la societat en aquest estat de coses. No? Però al final, jo me'n recordo un acte que també se va entendre molt poc, però era un acte organitzat per l'esquerra, no? I jo plantejava, sí, vale, Camps pot ser que siga el que siga, no? Però bueno, quan un administrador de finques a canvi de dur un obrer i rep diners d'eixe i no d'altre, i això no reverteix en la comunitat, sí que no reverteix en seu, això no és un poquet també qüestionable? Quan un abogat va a una notaria i no a una altra i en aquesta notaria li passen part de la comissió per dur allà els clients, també no és un poquet qüestionable? Vull dir, i vaig fer enumeració de diferents professions, no?
De dir, quan un metge recepta una cosa perquè el laboratori farmacèutic l'envia de viat, no està ben poquet, no? I si n'anava desgranant, o quan un li diu a l'altre, no me facis la factura en IVA, i així anar, no estem participant un poc, no? Aleshores, no crec que siguem col·lectivament responsables de lo que ha fet el PP, no ho crec, però sí que és cert que tenim un nivell d'existència en baix en lo que és l'ètica pública, que comença per nosaltres mateixos. I aleshores, aquesta reflexió a mi sí que me pareix interessant, no? No en el sentit de és que heu viscut per damunt de les vostres possibilitats, no, no, així hi ha qui ha furtat per damunt de les nostres possibilitats, però sí en el sentit que n'hi ha comportaments que són intolerables, que no se poden tolerar ni en l'altre ni en nosaltres mateixos. No? I això és una reflexió col·lectiva que jo crec que hem de fer. I això inclou als mitjans de comunicació? Òbviament. Jo crec que no n'hi ha democràcia sense mitjans de comunicació, però jo no vaig a ser qui li faci l'autocrítica als mitjans de comunicació, que com molt bé indica la paraula, és algo que han de fer ells mateixos. No? Però jo crec que així cada un sap el paper que ha jugat i la part de responsabilitat que li toca, no? En funció del paper que ha jugat. A mi allò me va costar un mal, perquè jo soc una persona molt vergonyosa i si jo arribo a saber que jo anava a tindre aquesta exposició pública, a veure, igual ho haguera fet, no? Perquè me tocava, però ho haguera fet amb molta més part que ho vaig fer en aquell moment en el que jo realment va ser una reacció a un engany. No? Jo convisc molt malament en l'engany i en la mentida. No? Entonces, nosaltres havíem tingut una reunió de la Junta de Portaveus i allí s'havia dit que el ple anava a transcorrer en normalitat i s'havia parlat dels diferents punts de la sessió de control i tal. I a les poques hores de la mateixa reunió em diuen que Camps és que no està perquè està de viatge. Com que està de viatge? Perquè m'haguen dit, mira, té una grip o s'ha posat malalt o li ha passat alguna cosa a un fill. Pues, jo què sé, ho entens, no? Són coses imponderables, però que s'anava de viatge oficial a Boston, dic, això no se prepara en un dia ni en mig, vull dir, un president de la Generalitat viatja en seguretat, en tot un protocol que fa que no se puga això fer d'un dia per l'altre. No? I aleshores digui, d'on digueu que se va a Boston? I jo vaig pensar, Boston, Califòrnia, dic, oi, al lejano oeste, i llavors me va aixir la idea del guante. No? Però en aquell moment jo n'era ni mínimament conscient que això anava a tindre la repercussió que anava a tindre, perquè jo a més no tenia intervenció i aquest dia en el ple. Al no haver preguntat al president, perquè ell no estava, jo no tenia intervenció, la tenien els meus companys. Aleshores, si el PP no munta l'altercat que va muntar d'expulsar-me i tota la cosa aquesta, no, probablement la cosa no haguera passat de un breu en un diari. Eh? Però bueno, ahir van ser ells els que van construir aquest titular, no? I és de veres que hi havia un abans i un després, perquè després de la samarreta ja no n'hi havia ni un ple on no hi hagueren mitjans nacionals. No? Entonces ja estava La Sexta, estava 4, estava Telecinco, quan nosaltres bueno, pues havíem estat en el silenci imposat de Canal 9 de tot el que passava. Sí. Aleshores, nosaltres en la samarreta el que vam aconseguir precisament és trencar el cercle informatiu de Canal 9, que no informava sobre aquestes coses, no? Ni informava sobre la corrupció i, per suposat, no informava sobre possibles porqueries del Partit Popular ni del govern de Camps. No? I efectivament, a partir de la samarreta ja no hi havia ni un ple on no hi hagueren mitjans i televisions, en aquest cas, que són les que més repercussió donaven perquè al final la televisió encara és un mitjà molt poderós i en aquell moment era més poderós encara que era, en el que no hi haguera, pues això, La Sexta, Telecinco, El 4, la televisió espanyola, etc. Mira, això és com tot. Jo crec que a ell l'assessoraven mal, però també uno se busca els assessors. ¿Vale? Jo a ell no l'exculpe de cap de les decisions que ha pres, que jo crec que s'ha enganyat en moltes. I aleshores ell va sucumbir a l'adulació. I jo sé, ell portava una corte de no sé quantes persones que pareixia, si li faltava la capa d'Armiño, i ahir n'hi havia no sé quantes persones darrere d'ell estirant-li la jaqueta. Ai, que bien habla president, que bien lo dice president. Entrava a l'hemicicle, tot el món Jo moltes voltes també he fet un exercici d'empatia, no? De dir, Mònica, si tu estigueres a la pell d'este home i tot el dia t'estigueren dient lo bé que ho fas i fent-li la pilota i que bé parles i que guapa eres, Mònica, i que bé te... Saps?
Tu com reaccionaries, no? Entre altres coses, perquè a mi me costa molt jutjar els altres éssers humans, no? Jo puc dir, mira, aquesta actitud teua, això que has fet no m'agrada, no? Però això no vol dir que tu no m'agrades o me deixes d'anar. Qui sóc jo per dir el que tu fas o no fas bé, no? Jo puc dir, mira, això que has fet, això no m'agrada, o no me pareix bé, no? Aleshores, jo m'intentava posar en el seu lloc, no? Però per un simple també exercici d'honestedat, no? De dir, bueno, si tu tingueres les seues circumstàncies, ojo, que així tots portem el narciso, la vanitat i el punt de soberbia, tots el tenim, no? Totes les persones. Però al capdavall era ell el que estava en aquesta tessitura, ell el que va buscar els seus assessors, ell el que va prendre les decisions que es va envoltar de la gent que va envoltar i a més va apartar la gent que li dia les coses que pensava, no les coses que podrien agradar-li. Jo crec que el fonamental de la gent que t'envolta és que te diguin el que pensen. T'agrada o no? A mi a vegades no m'agrada el que me diuen. A tots mos agrada que mos diguin, mira que bé ho fas, no? Però és que no ho fem tot bé. Aleshores, ell va apartar la gent que li dia les coses que pensava de veritat per a rodejar-se de gent que li dia les coses de ai, que bien, presidente. A més, era així, no? No? Jo dic, mira, la cohorte d'estiratxaquetes que porta darrere, no? Aleshores, sí, és cert que ell tenia molta influència dels assessors, però també és cert que els assessors els va triar ell. Fer-me un juí més o menys aproximat a la realitat és complicat. El que traduïs dels mitjans de comunicació, òbviament, és aquesta cosa ibèrica, no? El esteso i el pajares, que dius, mai, d'un senyor, no? Però per altre costat tenien una trama molt ben articulada i molt pensada, probablement perquè era més crespo, no? El que muntava la trama, que ha sigut el més discret i el menys ibèrico de tots, no? Però és de veres que el Corleone este i el Bigotes pues, són personatges que quasi de còmic de Paco Ibáñez, no? Són com els de la tia, no? Bueno, els de la tia tenen molta més solvència, per lo menos com a personatges, no? Però sí que, bueno, els funcionava, eh? Se portaven els diners i s'han portat molts diners, funcionar-los els funcionava, no? Jo necessitaria conèixer-los a ells personalment per a fer-me un juí més aproximat a la realitat i cosa que no està entre els meus interessos més. Si tinguera molt, molt de temps, però com tinc poquet, vull conèixer a persones que m'interessen de veure. A veure, les tres potes de la corrupció al País Valencià són els grans esdeveniments i obres, ¿vale? O sigui, meteu la visita del Papa que Ciutat de les Arts i les Ciències, grans obres i estructures, no? La gestió de residus i l'urbanisme, no? Aquestes són els tres eixos de la corrupció al País Valencià. L'especulació urbanística, grans esdeveniments i obres, gestió de residus. Qualsevol cas de corrupció que tu tingues en marxa va a aquestes tres portes. Emarsa, residus. Brugal, urbanisme, residus i en certa part, però col·lateral, el tema d'obres. No? Carlos Fabra, pues, urbanisme, grans obres, no? Palau de congressos, etc. Qualsevol cas de corrupció, no, grans esdeveniments, Juegos europeus, etc. Qualsevol cas de corrupció el pots reduir a aquestes tres potes. Entonces, què passa als grans esdeveniments? Els grans esdeveniments o les grans obres el que produeixen és una gran acumulació de capital en molt poc d'espai de temps. ¿Vale? Entonces, què passa? Tu, en un pressupost de 12.000 euros al mes, per exemple, pues és difícil que tu te les emportes sense que es note. Ara, tu tens que fer una obra de 300 milions d'euros, si te n'apartes 50, és més difícil de trobar que te les has apartat. És a dir, a més quantitat de diners, més fàcil és de traure un gran percentatge d'aquesta quantitat sense que es note. A més xicoteta quantitat, més difícil endur-te, o sigui, de 12.000 euros t'endús 1.200 i se nota, perquè te falten. Clar, de 300 milions, si tu fas la visita al Papa, que encara no sabem el que mos ha costat, i contractes la retransmissió a 14 milions i pico, quan la retransmissió del preu de mercat és un milió, però com n'hi ha tants milions en joc, no es nota. Tens que anar ja a buscar molt, a rascar molt, i has de tindre tots els papers i tots els elements de juí
per a saber si ells han detragut. Quan vas a les grans xifres, això què ha costat? No sé quants milions d'euros. Que n'hagin desaparegut 15. Val? Aleshores, els grans esdeveniments precisament eren un brou de cultiu perfecte per a la corrupció perquè suposaven gran acumulació de capital, igual que les grans obres. Vull dir, la ciutat de les arts i les ciències, 1.300 milions d'euros. Mira si no pots de llevar-te d'ahir sense que es note, perquè tu vas estar calculant el metre cúbic de formigó, de no sé què, en marxa. Quan se fa el forat en marxa? Quan tripliquen el preu del lodo. Quan comencen a fer acumulació de capitals, a gastar. Entonces, és més difícil seguir la pista. Doncs aquesta és la raó, bàsicament, dels grans esdeveniments. I quan nosaltres dèiem que això era pan para hoy, hambre para mañana, pues s'ha demostrat que era així. No? Ara som la comunitat amb més deute, amb més dèficit, amb menys possibilitats d'eixir endavant, amb més impagaments, amb més gent que patís. Estem pitjor que altres comunitats autònomes. I no tenim com fer-li front. Jo crec que sempre serveix, no? Però nosaltres hem combinat les dues coses, no? Jo seguís presentant els meus recursos al Tribunal Constitucional, ja li he perdut el compte, no sé quants tenim, però ja t'he dit que estarem fregant la dotzena, però hem trencat també molts moldes, no? I, bueno, un dels temes que tinc en el Constitucional és la samarreta, no? Si tenen dret o no a expulsar-me amb la samarreta, bueno, el Tribunal Constitucional dirà, no? Però en qualsevol cas, nosaltres hem equilibrat molt lo que és la visualització de trencar en aquest sistema de castes, en aquest sistema en què el parlamentarisme és un sainet, és una representació, no? que res té que veure en l'interès del poble, sinó que té que veure en el partidisme i en l'electoralisme. I així dius, bueno, el Parlament no pot ser un lloc on uno vinga a guanyar vots. En el Parlament uno ve a debatre propostes, a escoltar-se i a fer un diàleg entre postures diferents per a plegar a una postura comuna o al final que guanyi la que tingui la majoria. Però al Parlament no se ve a guanyar vots. No pots estar 4 anys de campanya electoral permanentment pensant si això dona vots o no dona. No n'hi ha honestedat en l'exercici de la política. Per això la gent està tan farta. Però la gent sap que no s'està parlant de política, s'està parlant d'electoralisme o de partidisme. El que li convé a un o altre partit. No? I això nosaltres, des de Compromís, jo crec que sí que hem aconseguit trencar-ho molt. No? De dir, mira, nosaltres no tenim... O sigui, este no és el nostre mal. Nosaltres anem així a fer la política que creiem que s'ha de fer, a traslladar l'opinió de molts ciutadans, a estar en harmonia i en sintonia amb la ciutadania, a fer una política confrontada amb la injustícia, però també des dels afectes. A mi em pareix molt important recuperar els afectes en la política. No, no és possible que tu fes una política perdent els afectes amb la gent, no? O perdent el diàleg amb l'adversari, no? Ara, confrontats absoluta i radicalment amb la injustícia. No? Aleshores, jo sí que crec que és important tindre càrrecs públics que siguin un altre referent i que siguin referent d'això que t'estic dient. No? I per tant, jo exercís com a primera llavor, la meva llavor de càrrec públic, 24 hores del dia. Jo sóc diputada tot el dia, no en horari de funcionari. No? I combativa contra la injustícia, però també en la recerca de recuperar els afectes i el diàleg, que per a mi és fonamental en una societat. No? A partir d'ahir seran també els ciutadans amb el seu vot, però també amb la seva acció quotidiana, els que marcaran quin trencament anem a tindre per al futur, quin abast tindrà aquest trencament i quin és el dia després d'aquest trencament. Aquesta pregunta me l'han fet molt des de les eleccions, no? I, però és cert que el PP havia perdut vots, això no s'ha de perdre de vista, el PP va perdre vots en 2011, encara que per la participació va resultar que va tenir més diputats, però no va tenir més vots que en 2007. No? També és cert que el procés del canvi de vot és un procés que no se dona d'avui per demà. Per què? I un té que ser també comprensiu en això. Mira que jo m'hauré arrencat del monyo pensant per què la gent torna a donar-los la confiança després de tot el que se sap d'ells, no? Bueno, pues primer perquè canviar de vot implica d'alguna manera que tu has participat d'això que no t'agrada sentir, no? Que tu en part eres responsable d'això que s'ha fet, no? I tu li tens que donar a la gent el temps i la comprensió per a que facin aquest camí. Aquest camí no se fa en un any i a vegades ni en quatre, com és obvi. Aleshores, tu tens que acompanyar un procés
comprenent a la gent, entenent a la gent, sent empàtics amb la gent, de dir, bueno, tu, el teu procés intern, de dir, jo tinc que canviar de vot, perquè jo també m'he enganyat votant al Partit Popular, perquè jo no volia en el meu vot que feren això, val? Això, has de tenir la paciència perquè vaig madurant i vaig passant. Normalment passa per anar primer a l'abstenció i després ja votar una altra opció, o seguir en l'abstenció, però vaig, el primer pas és deixar-los de votar. I això va ser donar en el 2011. Va haver molta gent que els va deixar de votar. El que passa és que va haver, al final el panorama electoral va esdevenir com va esdevenir, i també és cert que la gent va fer un avanç de les forces no bipartidistes. I al final el 2011 va ser una lliçó en termes electorals, eh? Del poble. Certament que tot eclipsat per la majoria absoluta del PP, no? Dius, si és que si tornen a tindre majoria absoluta, què més dona? No, però s'han de fer totes les lectures. L'única lectura important no és qui té majoria absoluta. També n'hi ha altres lectures, no? El retrocés del bipartidisme, el vot que va abandonar el Partit Popular i que encetava este camí que jo que culminarà el 2015 amb la pèrdua de la majoria del Partit Popular, en el que la gent has d'acompanyar-la en aquest camí i has de ser pacient també, no? I entendre la gent. No és fàcil dir, jo me vaig enganyar votant a estos, perquè estos han mal utilitzat el meu vot. Això és dolorós. I entonces necessita el seu temps. No. Hem d'estar alerta i hem de ser part activa del canvi del sistema perquè això no torni a passar. Primer perquè això s'acabe i després perquè això no torni a passar mai més de cap partit, de cap grup humà que tinga una majoria tan abrumadora com va tenir el PP en uns anys. No n'hi ha res garantit en la vida, mai, i menys en política.